sobretot la capacitat, primer, de generalitzar la pràctica esportiva de la vela des de les edats més petites, és a dir, tot i que som un país, Catalunya, molt litoral i amb una, jo diria, tradició important, doncs, per exemple, en termes com el patí català o amb tot el que és la navegació a vela, doncs feia una mica de falta el fet de generalitzar la vela com un esport, com pot ser doncs, el futbol o altres esports que estan molt a la base de tothom. No? Crec que la federació, afortunadament, ha encertat a l'hora de dir, escolta, primer hem de treballar a la base, és a dir, hem d'acostar la vela als esportistes catalans, a les famílies, a les escoles, i això és el que ens permetrà, després com a país, doncs, també tenir campions de vela, no en la base, sinó ja en el rendiment. No? De fet, dintre de la col·laboració que hi ha entre el Consell Català de l'Esport i la Federació Catalana de Vela i amb les altres federacions, és dir, escolta, aquests programes amb els que nosaltres t'ajudem també tenen un objectiu, que és primer fomentar l'esport, però després que de tots els esportistes que facin vela a Catalunya puguem identificar els millors i aquests que després els puguem oferir doncs, la possibilitat de preparar-se millor en els nostres programes de tecnificació i alt rendiment i competir doncs, en les proves de màxim nivell internacional que tenen com a escalafó les Olimpiades. No?